A la prova de català C2 de la Secretaria de Política Lingüística, la part de comprensió lectora i expressió escrita és la que té més pes dins l'examen. Concretament val un 57% de la nota. Tindràs més o menys unes 3 hores i mitja per fer aquesta part, que consta de 3 tasques, 3 redaccions diferents. A les tasques 1 i 2 hauràs d'assumir un rol. Potser et diuen que ets membre d'una associació, que formes part d'una ONG, etc. i que algú et contacta per redactar un article, un text que ha d'aparèixer en una revista o en un mitjà de comunicació escrit. Per poder fer els 2 textos, el de la tasca 1 i el de la tasca 2, hauràs de llegir una sèrie de documents o interpretar dades que apareixen en gràfiques o en taules. Es tracta, doncs, de saber extreure la informació necessària per després tu poder redactar el text que et demanen. La tasca 3 és diferent. Hauràs d'escriure un text d'opinió, un text argumentatiu. Et donaran 2 opcions amb 2 cites, 2 frases que hagi dit algun personatge cèlebre, un filòsof, un escriptor, un polític, i tu hauràs de donar la teva opinió. Tingueu en compte que en les redaccions no només es valora l'ortografia. Hi ha molta gent que s'obsessiona amb l'ortografia, òbviament és un punt important, però també has de tenir en compte diferents aspectes. Per exemple, que el text tingui l'estructura desitjada. Si et demanen un text argumentatiu, doncs el text, la teva redacció haurà de tenir l'estructura d'un text argumentatiu. Si et demanen un article simplement explicant una situació, simplement informatiu, recorda que no pots introduir o incloure la teva opinió. Vigilem també la puntuació. Punts, comes, 2 punts, també molt important. Vigilem també els connectors. Els connectors són molt útils. Són imprescindibles en una redacció. No limitem-nos a utilitzar, per exemple, tota la redacció per una banda o per una altra. Busquem altres connectors que vulguin dir el mateix. També la informació ha d'estar ben ordenada. Moltes vegades jo corregeixo redaccions i veig perfectament quan un alumne ha acabat d'escriure un text i després, pel que sigui, vol afegir més informació o li faltaven paraules i aleshores escriu més coses al final. Perquè una cosa que també es valora molt en les redaccions és la riquesa de vocabulari. Intenta utilitzar sinònims, no utilitzis sempre les mateixes paraules. Estructures de les oracions riques, utilitza oracions coordinades, subordinades. I sobretot, calcula el temps, controla el temps. Fes primer la redacció en brut, en un esborrany, revisa-la bé i després passa-la a net.